un sol de justícia després de fer el fricandó matiner aquí a la Vall de Núria, el tret de sortida del Tour Fricandó a la neu. Ara és el moment de calçar-nos, com sempre, els esquís i de fer alguna esquiada. Hi ha qui cau abans d'hora, eh? It started with a whisper, and now it's when I kissed her, and then she made my lips hurt. I can hear the chit-chat, take me to your love shack. Mama's always got a backtrack when everybody talks back. Després d'estar tot el dia esquiant a la Vall de Núria, ara arriba el moment d'agafar el cremallera i tornar cap avall. Ves, corre, que marxa, que perds el tren. Corre, corre! His words got in the